absolutament enganxada, que és el llibre del Guillem de Ribes, que és el propietari de la llibreria 22 de Girona, que és un dels personatges més entranyables del món editorial català, diguéssim, que l'Ernest Folch li va demanar amb la insistència que caracteritza l'Ernest Folch. I que l'honora. I que l'honora, exacte. Li va estar demanant que fes un llibre absolutament encertat. Llavors va convèncer aquest senyor, que és un senyor de Salt, que no tenia cap vincle amb la literatura, era fill d'un policia municipal, no tenia se'n va anar a fer la Miri a Marroc, no tenia cap relació especial amb la cultura, i un dia va decidir fer una llibreria i s'ha convertit en un punt de referència. No? I ell fins i tot abans em deia que no només de referència pels lectors, sinó per la gent que ara decideix fer llibreries. Llavors, són les seves memòries escrites sense molta pretensió literària i ha aconseguit una cosa que és la que hauríem aconseguit tots els escriptors, que és absolutament entranyable. Però no entranyable d'ai, que mono, sinó que és molt proper i és un llibre absolutament sincer. Jo estic, de veritat, i normalment no ho estic, enganxada. També surt la setmana que ve, la primera persona que recomano, que em fa molta il·lusió, perquè soc molt fan. Aquest programa dona primícies. És la primera vegada a la meva vida que dona una primícia. Però només perquè el dilluns te'n vas a Mèxic i no pots venir el dijous a donar-la, perquè si no la primícia ens és una mica igual. És aquest, el Guillem de Ribes, demà serà un altre dia d'Ara Llibres i narradors contemporanis de la llibreria Roba Faves. Però que la gent no se tiri les llibreries demà encara, ni la Roba Faves, ni les de la setmana que ve. La setmana que ve aquest a la Catalunya de Roba Faves i aquest. Si vos heu de fuar a les llibreries, que sigui a partir de la setmana que ve.